Els conceptes identitat de gènere, expressió de gènere i preferència sexual poden sonar complicats, però a la pràctica totes els coneixem. Anem a veure'ls un per un. La identitat del gènere és si ens sentim dones o homes, o si cap d'aquestes dues identitats ens representa, podem triar-ne una, de pel mig, més fluida. És el que es coneix com identitats no binàries. L'expressió de gènere té a veure amb com ens mostrem al món. Els gestos, la forma de parlar, de vestir, que fa que les persones tendim a ser més femenines o masculines. Però què vol dir ser femenina o masculina? No havíem quedat fa temps que no hi ha coses de nen o de nena? Tot i que hauria de ser una cosa sense importància, no ho és. Us asseguro que som capaces de detectar una expressió del gènere que no encaixa, per mínima que sigui. Detectem ràpidament la feminitat en un noi o la masculinitat en una noia. És el que es coneix com tenir ploma. I aquí és on tenim el problema, perquè sembla que la ploma sigui una cosa dolenta, i no ho és. És veritat que ja hem après que una cosa és ser lesbiana o gay, la preferència sexual, l'altra com ens sentim, la identitat de gènere, i que cap de les dues coses té res a veure amb com ens comportem, l'expressió de gènere. D'acord, tot bé, però què passa amb la ploma? Per què ens molesta tant? Per què hem d'estar tota l'estona dient que es pot ser lesbiana o gay i no tenir ploma? Pensem-hi una mica. La ploma aporta diversitat a les nostres vides. La ploma ens diu que es pot ser dona de formes molt diferents i home de maneres molt diferents. I a vegades sí, hi ha lesbianes masculines i gais femenins. I què? La vida amb només dues possibilitats no funciona i és un avorriment.